A continuació té la paraula el senyor Benet Salellas de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent. Bé, bon dia a la cambra, president, consellers, conselleres, diputades i diputats, presidenta. A mi m'ha agradat que en la sessió de control el president fes referència, diguem-ne, a aquests mitjans de comunicació de credibilitat contrastada, no? Perquè en un d'aquests mitjans publicats a la capital de l'Estat, aquesta setmana no només en feien conseller, sinó que deien que havíem anat a l'escola junts amb el president, no? Cosa que volia dir o que em veuen molt jove a mi, o molt vell a mi, o molt jove al president, perquè ens portem 15 anys i per tant és evident que no podíem coincidir de cap de les maneres a l'escola primària, no? En qualsevol cas, desmentint, i ja diguem-ne la realitat ha desmentit aquesta informació tan contrastada que publicava el diari de La Razón, ens queda, doncs, evidentment, felicitar el nou conseller pel seu nomenament. A més, celebrem que ens consta que és una persona, doncs, que ve del món associatiu, que ha participat en moltíssims projectes culturals i, per tant, pensem en un bon perfil per capitanejar el Departament de Cultura. Nosaltres volíem aprofitar la intervenció d'avui d'alguna manera per fer un repàs a l'activitat del conseller Baiget al Departament d'Empresa. No ha acabat d'explicar al president quins eren els motius del seu cessament. Nosaltres voldríem, com a mínim, posar-ne uns quants sobre la taula dels que pensem que han estat males polítiques o males línies polítiques del departament del senyor Baiget. En primer lloc, en relació a la qüestió de l'energia, volem posar sobre la taula que el departament del senyor Baiget, doncs, no ha desenvolupat les polítiques que per nosaltres s'haurien de desenvolupar en un país que estigui compromès amb la lluita contra el canvi climàtic. Hem fet continuïtat total en relació a les polítiques energètiques. Hem mantingut un director general, el senyor Pere Palacín, director general d'Energia, que va treballar durant més de 14 anys a Red Elèctrica Espanyola, per tant, d'alguna manera reforçant aquesta famosa idea de les portes giratòries en un departament que ha de prendre decisions en els propers mesos sobre diverses línies d'alta tensió al nostre país i que, per tant, pensem que no, segurament no seguirà el dictat d'aquelles polítiques vinculades als interessos generals i a la lluita contra el canvi climàtic, sinó moltes vegades molt més vinculats als interessos d'aquestes multinacionals que saquegen la nostra administració. Per cert, no volem deixar de recordar, per aquells que reivindiquen sempre la qüestió dels governs d'esquerres, que durant el tripartit també vam tenir Agustí Maura com a director general d'Energia, una persona que també venia de Red Elèctrica d'Espanya, i per tant, diguem-ne, que la qüestió de les portes giratòries en l'àmbit de l'energia és una qüestió, diguem-ne, ja històrica, no?, en el govern de la Generalitat de Catalunya. En qualsevol cas, pensem que també ha estat un error o ha estat una mancança del conseller Baiget que aquest departament no hagi fet en un treball conjunt amb altres departaments de la Generalitat el reglament de pobresa energètica, que és una qüestió que tenim pendent des de l'inici de la legislatura, que ja en vam parlar en el moment de la investidura i que continua en el tinter. Continuem sense desenvolupar el reglament, continuem sense firmar convenis amb les grans energètiques i, per tant, continuem treballant o permetent que en aquesta desigualtat que hi ha entre les grans multinacionals i els usuaris, no?, aquests petits afectats per la qüestió energètica, doncs sempre aquesta equidistància del govern acabi beneficiant aquestes energètiques, igual com ha passat en el conflicte de la Vall Fosca i com, diguem-ne, ha passat en tants altres llocs. També el conseller Baiget, al nostre entendre, no ha aprovat en política relativa al turisme. Ha continuat apostant per aquest model depredador de turisme sense límits que nosaltres critiquem. No vam aconseguir convèncer-lo durant la negociació de pressupostos que l'impost d'establiments turístics revertís precisament en lluitar contra les externalitats negatives i s'ha mantingut aquest fons de promoció del turisme. El conseller Baiget també va rescatar amb diners públics a través d'Avança el circuit de Catalunya, 7 milions i mig d'euros, i en definitiva aquest model de Barcelona World, doncs, que el grup del govern sembla que tant celebra i que nosaltres
tant discutim. Ha tingut el món universitari absolutament revoltat, amb la precarietat i la mercantilització de sempre. Hem vist els estudiants en algunes de les mobilitzacions més intenses dels últims anys, i el professorat precari també havent d'anar a magistratura per reivindicar els seus drets. Per tant, la valoració del conseller Baiget des de la nostra perspectiva, des del nostre grup parlamentari, és clarament negativa. Que ara se substitueixi el conseller Baiget pel conseller Vila, doncs nosaltres no compartim aquesta decisió. El conseller Vila, diguem-ne, destacat membre anticup del govern, ha disposat d'algunes de les perles que l'hemeroteca ens proporciona sobre declaracions contràries a la CUP. Suposo que no cal que les llegeixi totes, el conseller és perfectament coneixedor. Claríssimament, no? Allà està, Quasi fa vergonya llegir-les. A més, en la gestió de la Conselleria de Cultura nosaltres no compartim les polítiques que s'han desenvolupat. Pensem que s'ha mantingut un concepte de cultura elitista, com sempre, diguem-ne, com ja venia de, en tants anteriors governs, amb una certa pàtina patriarcal, en la perspectiva doncs, que no s'està duent a terme polítiques que permetin corregir la infrarrepresentació de les dones en la producció cultural. Avui mateix es feien públiques unes de les estadístiques que ens explicaven com el 85% dels grups que actuen al Primavera Sound, al Sonar, són exclusivament masculins i, per tant, hi ha una evident infrarrepresentació de les dones, tot i que, doncs, per exemple, l'Associació de Dones Productores i Cineastes, doncs, quan va compareixer en aquest Parlament, va demanar polítiques en aquest sentit, la Conselleria ha obviat claríssimament la necessitat de fer polítiques actives en aquesta matèria. I, a més, al nostre entendre, ha anat implementant una certa privatització de la cultura, incloent sempre la presència de molts actors privats en la política cultural i arribant al punt de privatitzar fins i tot la gestió de jaciments, com està passant amb el jaciment arqueològic d'Empúries. Nosaltres posaríem la cirereta a la política de cultura del conseller Vila, criticant-li la inexistent, insuficient i, diguem-ne, falta de protagonisme en matèria de política lingüística. Vam tenir una interpel·lació en la que vam poder discutir d'aquesta qüestió i en la que el conseller ens va demostrar el seu tarannà liberal en matèria lingüística quan anava i confonia el concepte de llengua minoritzada amb llengua minoritària, dos conceptes que per nosaltres doncs, expressen dues realitats molt diferents. En qualsevol cas, nosaltres volíem aprofitar aquesta intervenció per llançar un missatge al govern que crec que no sorprendrà a ningú. Sigui la decisió que sigui, nosaltres donarem suport a un govern que tingui una determinació, una convicció política clara amb el referèndum, que assumeixi la via de la unilateralitat, com ja ha assumit d'alguna manera aquest govern, i amb la idea i la necessitat que aquest govern doni credibilitat a aquest referèndum fent passes en els propers dies, en les properes setmanes, que ens demostrin que aquest 1 d'octubre, aquest referèndum a l'1 d'octubre, és absolutament irreversible i que, per tant, doncs, fem públiques com la logística i l'organització d'aquest referèndum doncs, dona compliment al que entenem que són les garanties per entendre que estarem davant d'un referèndum. Les hem fet públiques, crec que els membres del govern les coneixen. Nosaltres hem parlat de 7 garanties, el tema del cens, el vot exterior, la necessitat de tenir urnes, paperetes i punts de votació, la necessitat d'escollir membres de les meses com ho fem en les eleccions ordinàries, la qüestió dels agents electorals, la Comissió d'Experts Internacionals i les campanyes en els mitjans de comunicació, com a mínim en els mitjans de comunicació públics. Per nosaltres aquestes són les garanties que pensem que hi seran, que hi han de ser en aquest referèndum de l'1 d'octubre. Pensem que aquells que entenen que no es donaran les garanties estaria bé que diguessin quines són les garanties que falten, no les hem sentit encara, i pensem que el més important també és anar reunint complicitats i aliances al voltant d'aquest referèndum l'1 d'octubre. Aquesta setmana n'hem tingut unes quantes de gent importantíssima, d'aquesta gent de progrés i de compromís de l'esquerra a la resta de l'Estat, que ningú no s'autoadjudiqui el monopoli de l'esquerra de l'Estat, perquè hem vist el posicionament de José Manuel Beiras a Barcelona, a la Universitat Progressista d'Estiu. Hem vist Podemos Andalucía, hem vist Jaime Pastor, hem vist Carlos Taibo i podríem continuar la llista de gent compromesa de l'esquerra espanyola que diu que sí, que l'1 d'octubre hi haurà un referèndum i que sí, que s'ha d'anar a votar l'1 d'octubre en aquest referèndum. I acabaríem, si se'm permet, amb aquesta felicitació al conseller Puig
el nou conseller Puig, precisament recordant una frase de Montserrat Roig sobre la que ahir es va projectar un documental interessantíssim a la televisió pública catalana i que nosaltres fem nostre, no? I per tant desitjant que aquest nou nomenament a l'àrea de cultura vagi en aquesta direcció. Deia Montserrat Roig que la cultura és l'opció política més revolucionària a llarg termini. Que així sigui. Moltes gràcies, senyor Benet.